Pozo anunciàvem a l'inici, una dona de 41 anys ha mort i altres 7 persones han resultat ferides en un accident a la carretera que uneix Llucmajor amb Campos. 2 dels ferits són infants d'11 i 13 anys i han estat traslladats a l'Hospital de Son Espases. Segons pareix, l'accident s'ha produït després que un vehicle intentàs avançar un altre i han xocat frontalment. A l'accident també ha resultat ferit lleus una altra dona i els seus 2 fills que han estat traslladats a Son Llàtzer.